Des de l'UGT de Catalunya iniciem les mobilitzacions que culminaran amb l'esgran dia el 27 d'aquest mes, on tothom hem d'anar al carrer, les grans manifestacions que es faran arreu del món per defensar que volem un planeta més just. Des de l'UGT apostem de manera molt clara. Nosaltres volem, com a gent treballadora, tindre un treball digne i com a ciutadans i ciutadanes viure dignament. I és l'equilibri que és indispensable. Les nostres banderes són el roig de la defensa dels drets socials, el verd per un planeta just i el lila per la igualtat. I aquestes tres banderes per nosaltres són indivisibles.